Ai, quin pic que s'han marcat aquestes dues noies en aquesta recta de mirada, intentant esgarrapar al màxim aquesta posició. I aprofitem ara per repassar les posicions del podi. El Mare Betaimi, guanyador d'aquesta mitja marató, Ciutat de Tarragona 2012, amb 1:08:35. Segona plaça, Xavi Queralt, amb 1:09:40. Tercera, Ricard Pastor, 1:10:10. Quarta, Permanent Tomer, 1:10:53. Cinquena, per Sancho Ayala, 1:11:33. Sisena, Pedro Ortega, 1:12:22. Setena, Ramon Camps, 1:12:40. Vuitena, Eduard Caral, 1:12:45. Novena, Javier Jaimes, 1:12:57. I decena, per Mohsen El Haddad, 1:13:14.